El verano en el Mediterráneo. Vacaciones esperadas. Luz, libertad, juego, diversión, familia, amigos, alegría. Vida, color, agua, bucear, nadar, flotar, placer. Jugar con la arena, construir, destruir. Hoy, cementerio. Chus. Desde el Servei Educatiu de la Panera i en el marc de l'exposició Un elefant a l'habitació, vam engegar un projecte participatiu i de mediació. Aquest projecte tenia com a nom Converses al voltant d'un elefant. El que es demanava als participants era que reflexionessin, que pensessin amb les seves experiències, les seves vivències i que després utilitzessin una paraula, un concepte, una idea que defineix la seva experiència al voltant d'aquest mar Mediterrani. Moments i etapes passades em transmet serenor i tranquil·litat, però també molt de respecte. Lourdes. Amb l'exposició d'un elefant a l'habitació ens vàrem plantejar d'organitzar unes activitats paral·leles que nosaltres els hi vàrem anomenar com aproximacions. Aproximacions perquè és aproximar-te d'una manera diferent a l'exposició, no des d'un llenguatge artístic, sinó des d'un altre llenguatge que enriqueixi també altres maneres d'interpretar la peça, en aquest cas, que per un costat era el tema mediambiental i l'altre el tema del flux migratori del nord d'Àfrica cap a Europa. Havíem de buscar a dues persones que poguessin justament donar-nos contingut. I per aquest motiu vàrem escollir el doctor Josep Lluís Pelegrí, que és el director de l'Institut de Ciències del Mar del Mediterrani de Barcelona, que ens va fer una visita a la mostra explicant-nos com és aquest mar Mediterrani, no? Quin ecosistema més fràgil té que si tapéssim l'estret de Gibraltar, doncs s'assecaria en menys de 50 anys. És la importància que té pensar en l'oceà i la terra com un ésser viu, no? I on se'ls fugir una miqueta de la nostra individualitat i la nostra particularitat a tractar de tenir aquesta visió més integradora, on nosaltres ens sentim com part d'un ésser més global. Els oceans tenen, diria, la Terra, com tota, té una capacitat d'adaptació tremenda, no? Extraordinària, no? I el problema és que l'estem portant al límit, no? Però bueno, mentrestant va adaptant-se i les coses, les tasques que té fantàstiques és que és un sistema molt eficient per incorporar i transformar l'energia solar i transformar-la en energia química, en vida, en matèria viva. La frontera no hauria de ser legal, sobretot perquè tothom hauria de tenir dret a anar on vulgui i no haurien d'existir les fronteres que ens separin els uns dels altres. Espai de llibertat i de no llibertat. Espai de frontera i no de circulació. L'espai que haurà de tenir les portes obertes. Paula. En aquest projecte hem col·laborat amb els alumnes de l'Aula Municipal de Teatre de Lleida. Aquests nois i noies el que van fer va ser donar veu a tots els conceptes que vam anar generant durant les sessions de taller. I el dia 18 de maig, la nit de museus, vam fer una lectura dramatitzada de totes aquestes experiències i vivències que la gent ens va anar retransmetent durant l'exposició. És veritat que la mort en el Mediterrani és una mort física. Ja no hi és la persona. Però existeix una altra mort, que és la mort política. Els que viuen a casa nostra, els que viuen entre nosaltres, són morts políticament. La persona que vàrem escollir per abordar el tema social va ser Mustafa Shaimi, com a investigador de la Universitat de Girona, que ens va fer tot un seguit de reflexions que el racisme és un problema estructural, no? I que no en som ni conscients del nivell de racisme que existeix en la nostra societat. Cada vegada a Europa tindrem
les opcions nacionalistes, diríem, més perquè hi ha nacionalismes també, no només hi ha un nacionalisme, que hi ha diferents nacionalismes, hi ha uns nacionalismes que són excloents, i aquesta és la dinàmica d'Europa. Ha entrat amb una mica de nacionalismes excloents i, a més, amb un rebuig a l'altre diferent. Per això que la qüestió material, és a dir, la qüestió socioeconòmica, és determinant. Determinant molt, molt. Però el racisme és un element propi. Perquè aquelles persones que estan amb sentiment de reticència, de ressentiment, puguin distingir. I això és una història de fracàs molt important. I això és el futur de Catalunya. Milers i milers i milers de joves que estan instal·lats en aquesta situació i estan construint un relat paral·lel. Tenen raó, en part la tenen, però en part no la tenen. Perquè tu no pots considerar que la societat catalana tota és racista. Això no és raonable de cap de les maneres, però hi és aquest sentiment. La qüestió aquí no és si tenen raó o no tenen raó, sinó per què han arribat a estar instal·lats en una posició com aquesta. Alteritat. Només 13 quilòmetres d'unió o separació és el bocí de mar que hi ha entre dos territoris. 13 quilòmetres és el bocí de mar que hi ha d'un costat a l'altre d'un mateix territori amb diversitat de cultures i formes de vida. Aquest conèixer a l'altre i a nosaltres mateixos fa que la vivència d'aquells 13 quilòmetres en fes emergir el sentiment d'alteritat. Qui som si no som capaços de pensar en l'altre? Elena.